Bones, estem a l'Espai Protegit Natura 2000 de Cat Roig Castell. Em dic Jordi Cruz, soc portaveu de la Comissió de Medi Marí de SOS Costa Brava. Us vull ensenyar un tallet del tram que van obrir legalment ja fa un temps, uns mesos, possiblement algun any, aquí a Cat Roig, enmig d'una propietat privada, de l'espai protegit. Es va obrir un camí que és un circuit de baixada extrema. Van venir en nocturnitat, perquè això durant el dia no ho fan perquè els enxamparia algú. Llavors això es va fer en nocturnitat. Són trams que han passat enmig de bosc, han vingut a tallar arbres, tallar arbustos, han vingut amb eines i bueno, és una infracció greu, ja que no només l'impacte que té sobre la vegetació, sinó l'erosió que té d'un espai que no era trepitjat, un camí que no existia. Van tallar de tot, brucs, alguna alzina, fan curves, fan salts, i això en un espai protegit. No, evidentment no és gent que estimi la natura, ni molt menys. Són gent que simplement ve i mira pel seu ple. Veieu aquí salts. El problema no se sap què ha sigut, com sempre, no se sap. L'altre problema, manca de recursos humans per vigilar, manca de recursos econòmics, possiblement manca d'interès per part de l'administració per dedicar-hi més recursos econòmics. Total, que això, després d'uns anys, s'ha normalitzat. Ja s'han anat fent circuits en molts llocs dels nostres espais naturals. S'han anat obrint aquestes vies, que de tant en tant també passen les motos, perquè un cop s'ha obert la via, jo hi passo avui per gravar. Evidentment no és un lloc que hi passi, perquè és un camí que no hauria d'estar tancat. Hauria de ser un entorn amb una senyalització que s'estigués restaurant. Veieu quina baixada aquí que han fotut? Bueno, això és el que els hi va, no? La natura, gaudir de la natura, els valors de la natura, les espècies que puguin viure per aquest entorn, que busquen tranquil·litat i aïllar-se una mica de la pressió que ja pateix l'entorn. Doncs, mireu, salts, aquí parets de pedra que hi havia, de pedra seca, també l'han utilitzat. I així segueix aquest camí fins a arribar a baix al Crit. Després, per pujar, normalment pugen, bueno, si pugen amb bicicletes elèctriques pot ser que puguin pujar per aquí perquè és potent. Si no, pugen per la pista normal. Sobretot es fan servir en baixades. Doncs això és il·legal. És il·legal i, bueno, a vegades reclamen al propietari que ho restauri, però el propietari, primera, que no té, tampoc és culpa seva. Igual no té recursos, no té interès. Hauria de fer-ho l'administració, senyalitzar, i segurament jo l'altre dia vaig posar uns troncs a l'entrada perquè no hi passés ningú, però més que tot per veure si realment se fa servir. Els troncs ja els han tret, el qual vol dir que ja segueix passant gent per aquí, després de possiblement, no sé si són un parell d'anys d'haver-se obert aquesta pista. I, bueno, així estem, els nostres espais naturals. Mireu, aquí, salts, més salts allà, pendent, erosió, no veig rodera de moto, possiblement és difícil perquè d'aquests salts és més complicat amb motos, però sí que a altres llocs de les Gavarres sí que he vist que circuits d'aquests il·legals que s'han obert per fer BTT extrema sí que ho fan servir les motos en alguns llocs. I, bueno, hi ha altres llocs, corriols i camins que ja no són d'aquests circuits, sinó que ho fan servir les motos, totalment il·legal, que estan provocant una degradació molt important, i això es comprova molt bé, com plou amb intensitat, que s'emporta la sorra, descalça pedres. I, bueno, sap molt de greu que un país, que ens adonem d'un país avançat,
l'evidència de que no sabem ni cuidar els nostres espais protegits sigui tan clara, no? És una veritable llàstima. Aquí seguim, curves, tot això es va obrir amb un dia, una nit o dues, ens ho van passar ja fa un temps, una persona que se'n va donar compte, això ho van passar evidentment els forestals, l'Ajuntament de Mont-ras també ho sap, hem estat parlant que és molt difícil, no saben què fer, el propietari se li reclama, el propietari demana posar una tanca, però clar, també és una putada posar una tanca en un bosc, en un espai protegit, primer perquè la norma a vegades no ho permet. Bueno, doncs entre uns i altres veiem que els delinqüents sempre se n'acaben sortint amb les seves. Són conscients que aquí no hi ha recursos per vigilància i que els espais naturals són per venir a destrossar-los i a cremar adrenalina i en lloc de gaudir dels seus valors naturals que tenen. Bueno, aquí veieu, aquí és un tram molt vertical, s'han descalçat moltes pedres, evidentment això abans que ho destrossessin aquests delinqüents, doncs era així, era sota bosc, amb espècies autòctones, arítjol, bruc, cirerers d'arbós, algun pi per aquí mig, estepa blanca, estepa negra, després garrí, toses, diferents espècies, a part de la fauna que pugui viure, no? Doncs ens han obert això. Aquí continua. Aquesta és la pista per baixar en bicicleta i moto, fins i tot, perquè té l'amplada suficient, per aquí baixen els cotxes, a vegades està més malament. I aquesta serà la pista legal per baixar, no? Doncs no volen, i mireu, segueix per aquí, aquesta vertical tan bèstia, fins a baix a lo que és el Crit, la cala del Crit. Baixaré per aquí, amb cuidado, perquè fins i tot per anar a peu és complicat, però per poder-vos ensenyar una mica, em fotré una pinya. Hòstia, vale, ja freno. Doncs això és el que ens han obert. Les bicicletes, Bicicletes, la majoria, la gran majoria, respecten. Sí que es nota que amb l'augment de les bicicletes elèctriques també ha augmentat la degradació, una mica l'incivisme, perquè a vegades estan... hi ha més degradació, s'estan fent algunes dreceres, però dreceres absurdes, vull dir, el camí gira a 4 metres, doncs han de retallar abans i ho retallen a 3 metres, el que passen 50 bicicletes i persones a peu o moto ja queda destrossar l'espai. Però són una minoria, o sigui, i aquesta minoria que són aquests que fan aquestes baixades extremes aquí, a les Gavarres i en altres espais, se n'estan sortint amb la seva. Això és el pitjor. Fins i tot crec que hi ha algun ajuntament que ho promociona o que li interessa promocionar aquest tipus d'esport i respectuós amb l'entorn, com podem veure, i s'han permès l'obertura d'alguns d'aquests circuits per les Gavarres. No sabem si amb el vistiplau de medi ambient o no. Veieu? Aquí és la pista, haurien de baixar per aquí, però bueno, ja s'acaba, ja arriben a baix, després deuen pujar per aquí tranquil·lament, ja bé. Així estem. N'hi ha molts més de circuits. Evidentment no els faré tots, és per denunciar simplement aquest fet que s'hauria de tractar amb urgència i malauradament amb mà dura, perquè per les bones no funciona, per desgràcia. Bones. Segueixo per aquí, la zona de Can Roig Castell, pujant per la pista forestal del Crit, que comunica el Crit amb la pista ampla que connecta amb Palamós i Can Roig. I bueno, el que us volia mostrar sobre
l'impacte de l'estupidesa humana i que té sobre el nostre territori una situació tan estúpida i absurda com aquesta. Aquest és el camí, però hi ha gent que prefereix retallar una mica, retallar 10 metres, fer-se l'espavilat, segurament en bicicleta, en moto, a peu, bueno, aquí ara segurament hi passen tots els mitjans, no? Veieu l'impacte, això hauria d'estar així, de fet estava així, amb la seva vegetació. Ara, a més, pot ser que l'aigua arribi aquí, aquesta zona, que abans no arribava aquí, sinó que anava per més endavant, girava més endavant i seguia normalment els recs, les rieres més antics. Doncs ara aquí hi ha degradació, hi ha hagut la degradació humana i ara l'aigua va fent. Mireu, per no fer 10 metres, per no fer la curva i així. Com aquest exemple en trobaríem moltíssims, fins i tot hi passen quads, grups de motos i sempre hi ha el tonto de torn que en comptes de seguir a la resta, doncs retalla per un d'aquests dreceres il·legals que s'han fet, no? Motos, bicicletes o fins i tot a peu, Personalment miro d'evitar-ho. Aquest és claríssim, però fins i tot anant cap a Cal Estreta, seguint el camí de ronda oficial, hi ha talls que s'ha fet dreceres. Intento dir a la gent que no, que passin pel tall, que total són 4 metres més a vegades, és absurd. No hem de fer servir aquestes dreceres, sisplau. No ens de fer servir. L'ideal seria que els agents rurals facin la seva feina, la Generalitat vinguin aquí i un pla de restauració de tots aquests camins i dreceres il·legals que s'ha obert i, senyalitzin i a la que trenquin les senyals, que ja sabem que això, tots aquests delinqüents ho solen fer, de trencar, robar senyals, igual que roben balises, doncs si fiques una senyal i una cinta i un cartell d'espai en restauració, te l'arrencaran quasi segur. Doncs després potser s'han de ficar alguna càmera trampa, que de pas podríem veure quants de senglars passen per aquí i si passa algun toixó i de pas els delinqüents. A veure si realment estem per la feina.